Bona tarda, sóc Josep Maria Calaf. Tinc afició a escriure des de sempre i durant una colla d'anys vaig col·laborar amb l'Informador de Martorell, el setmanari local, on em van publicar un centenar llarg d'articles d'opinió. Aquest llibre que presento, El Balancí, que per cert va tenir menció honorífica en el 44è Premi de Narrativa Vila de Martorell de l'any 19, és el tercer que he escrit, aprofitant aquest temps de potser més pau i tranquil·litat de la jubilació o la vellesa, on tenim tots plegats, la gent de la meva edat, més temps de pensar i de recopilar i de poder escriure, si s'escau, com és en el meu cas. D'acord, Josep Maria, i si ens haguessis de recomanar la lectura del Balancí, què ens en diries? Doncs, home, el recomano vivament. No només perquè l'hagi escrit jo, sinó perquè afecta a tothom. És a dir, amb algun altre llibre que he escrit, a lo millor l'interès es pot centrar en un sector de la població o bé en un altre, podríem dir és minoritari. En el cas del Balancí és un raonament que, com el llibre diu, que va dedicat a tota la gent que en algun moment o altre hagi pensat si quan un es fa gran anar a una residència és una bona idea o no, si és una solució o un problema, doncs en aquest cas és per mi molt recomanable perquè et fa reflexionar sobre aquest final de la vida i amb la necessitat o no d'entrar en una residència. Jo he vist a la residència gent que està a gust, la veus satisfeta. Sembla un miracle. I en canvi he vist també ancians que remuguen, que res els hi sembla bé, que tot és poc. Per tant, allà es manifesta la seva manera de ser, la que potser ha portat de fora. Tots aquests personatges, les històries de cada qual, entrecreuades, són els que m'han donat el fil d'una vivència que és hipotètica, però que no puc oblidar de que probablement hi ha històries parcials de gent que he conegut i que ens les hem barrejat amb una ficció total. I Josep Maria, què et semblaria si et demano que ens llegeixis un pedacet del Balancí? T'animes? Sí, i tant. Mira, llegiré tres o quatre paràgrafs on es narra el moment que el nostre protagonista, l'Arnau, després d'estar uns dies a la residència, se'n torna a casa seva a fer un vol i el paràgraf, o aquest tros, aquesta narrativa d'aquest espai, diu així. Diu, avui l'Arnau ha tornat a casa seva. Ho tenia previst des del començament. De tant en tant hi faria un vol per comprovar si tot estava en ordre. No fos cas que la Lola es deixés el corrent obert. La veritat, però, és que no ha vingut a vigilar l'electricitat, sinó a comprovar el seu propi tren, a auscultar-se a si mateix després de dies vivint al centre amb la vida capgirada.